Va, anem allà. Estàs tu ahí? O si no, així no parem. Va, Ramon. Vinga, va, que tenim a Pala 9TV, que posa gags i coses que han passat en apunt, que per cert m'ha fet molta gràcia que el seu Instagram diga no som una cadena de televisió. Perquè, clar, posa a Pala 9TV i la gent es pensa que és d'una cadena. No, són trossos d'apunt de coses que han passat que les van clavant i les van clavant ahí. Clar, este vídeo és brutal. Els dos homes... És la típica situació valenciana, I és que darrere, mira, fija't darrere, el tractor, ese ambiente així tipo agrícola. L'extintor que té 200 anys que no vas a gastar mai en la vida. Això pesa 7 quilos més per tota la pols que té. Ese extintor no funciona. Apaga el foc a trompades. Apaga el foc a trompades. El dit és que pegar trompades al foc. I el foc fa... Ja, para ja, per favor. Ja, deixa'm tranquil. M'estic imaginant agarrant de la manguera eixa i vinga la... Saps el que dir-te? Sí. Pues anem a mostrar el vídeo. Eres un emigrant. ¿Y tú un pil de emigrante? No, señor. Sí, señor. Tamara de Beniferri, igual que yo. Pero que no está que te pegues. tú eres un emigrant. Que no. Que eres un emigrant. A tu t'has replegat ahí. ¿Qué coño? Yo vi que muchos hombres que es la poble de la dona. La dona, perquè tienes un par de figa con un maroma barco. Tú vingueres perquè Tamara es casada en Puigceró també. Tú eres un emigrant. Pero ¿qué pavo no? Dale. Vale, ja està. Él consigue, ja, Ramon, tu eres un immigrant. No, tu eres un immigrant. Ja, mos demanem perdó. Acabem antes. I t'has donat compte que es veu que n'hi ha un protocol que no... Ai, que no m'ix. Protocol. Un protocol, gràcies. Ajuda. N'hi ha un protocol que no coneguem, que és universal, valencià, de gent major, que és la camisa botons a ratlles, tio. Fíjate, veuràs. Sempre que veus algú del camp, tio, porta aquest tipus de camisa, tio. Pots, igual és per algo. Jo crec que es posen en contacte i n'hi ha eixa moda, saps? Igual que n'hi ha modes pa joves, també n'hi ha gent... Sí, igual com els cayetanos van tots iguals. Igual, pues entonces els vuelos és com dir, hòstia, vaig modern, vaig modern. Tenim més de Apala 9TV, que són estos xiquets. Uns cracs, no? Uns cracs. Estos són uns cracs. Tota la nit carregant esto de 155 quilos. No sé que és tan exagerat. 20 euros que el dones. Ai, però no tingueu il·lusió, home, que és el vostre poble. Home, pues clar. 155 quilos, 20 euros. És que em fa molta gràcia que em fa 20 euros que el donen, saps? Ahí no tinc per res. Quina porca misèria. Ja, sí, això ningú, ni per... Això no pot ser. Pues 20 euros, no? És nano, saps? Hòstia, i l'altre encara l'altre encara ho adorna més i fa home, pues clar, és el meu poble i jo tot orgullós de que em donen 20 euros per portar això que pesa 150 quilos. Per cert, què són? Què són de què? Què és això? No ho sé, no he aconseguit aclarir-ho. Sé que els xiquets així posen que són xiquets del Vall de Bonson, homes, pues clar, i no sé quina classe de festa és. No ho sé. No he aconseguit averiguar-ho. A veure si mos diuen alguna cosa, no? Sí, a veure si mos diuen alguna cosa. Jo me'n recorde d'això dels monaguillos. Abans, els monaguillos, que pues, li pagaven un algo i ells anaven ahí... No, o quan vas a moros i cristians, el que tira dels timbals, sempre agarraves a uno, dies, un xiquet, vas guanyar-te 10 euros, o el que... No sé, ara... Quina serà la xifra estipular. No saps el SMI d'un tirador del salario mínimo interprofessional? De tirador de timbals. Exacte. No ho sé. Pues a mi és una bona feina, Imagina't un curs que siga formació per a tirador de... Expert en tirador de timbals. Exacte. Quan passeu el badent teniu que anar a espai a poquet a poquet. No es quedeu mai dalt a parats, perquè si no és el timbal pot anar sempre a carrera, arrastrar a tota la banda de música, pegar-hi el del trombó, i el cavall de darrere i ja tot un show, quasi la lie. Pues, investigarem a veure si això existeix. Sí, vull saber a veure quina festa... No, dia lo de tirador professional. Vale, tirador professional de timbal. De timbal. Erasmus. Ja va això. Erasmus. Ahí estan este està preguntant, que és d'un programa d'apunt, podríem fer-ho millor, i està preguntant a xicones valencianes que on els agradaria anar d'Erasmus. Dir-vos al jo del futur. Que ojalá estigués en Italia aprenent més coses. Coneguent italians. Exacte. Els italians.
No, el mateix, però en els francesos. No t'agrada. Sí, bueno, lo mateix però en els francesos. Ja està. Ara, en Pau, la xiqueta ho té claríssim. Arreglao. Hòstia, el frame, descollono total. És Sí. que és veritat, és que La contestació és bona. la xicona a la molla. Ha acabat pronte, ja. I com començar un dilluns en força. 422 actividades del año pasado de los 365 días que tiene el año. Hemos abordado Quin calvo s'han portat, eh? Però mira quina templança. ese tema en varias ocasiones, que en las 400 Ni tec, A mi m'ha caigut... Que ell haurà notat alguna cosa, tot això? Home, jo aquest cartell no pesa molt, que diguem, tampoc. Però, ell ha estat ahí i en seguida Ho ha aguantat, com si res. I m'ha fet molta gràcia este comentari que posa professional. Muy professional. Muy professional. No m'ha donat rimel. Ha aguantat el tiró, és veritat. Sí, Ara torna a posar, a veure què fa. Mira, esas 22 actividades del año pasado de los 365 días que tiene el año, hemos abordado ese tema en varias ocasiones. Igual? Espera, este tío qui és exactament? No tinc ni puta No té ni idea, però té pinta de polític, no? Sí, té pinta de polític. Vale, igual és uno de l'oposició. Diu, te fotré tu la esta i lo tiro pa cavall. Ja, pot ser. Que algú que Diu, vaig a per tu, Veuràs tu, el míting vaig a desfer. Fa, en el ple no em dones pel cul a volar. Te'l tira al cap i veuràs. Ai, pobre Andrés, és que clar, no diuen el nom ni res, però estaria bé que en algun comentari o algo digueren. Qui és, no? Digueren qui és o digueren per lo menos qui és. Tindrà un coscorro l'home, no? Jo estava imaginant que Somos podria passar perfectament en la tele de jo darrere. també estava pensant en algo així. Espera que el xerifante la posara ben forta perquè no, Que si no... perquè no es menejara. Però sí, l'home ha sigut professional, la veritat.